Bona nit! Aquí veuen les imatges dels jugadors de l'Atlètic Club de Bilbao protestant, Mateu Laoz escoltant, però el més important és el que veuen a la part superior esquerra de les seves pantalles. El resultat, Atlètic de Bilbao 2, Futbol Club Barcelona 5. S'ha acabat el partit, el partidàs. El Barça s'ha col·locat a un punt del Real Madrid. Després escoltarem a Luis Suárez, però el que hem de fer avui, Gerard, és felicitar-nos perquè hem vist possiblement, i no vull exagerar, un dels millors partits del Barça dels últims anys. Així és, Bernat, bona nit. A la catedral del futbol, amb 5 gols, 2 rebuts, però 5 a favor, els 3 cracs han marcat. Una sensació d'espectacle, de que els jugadors disfrutaven d'implicació. Realment hem vist un gran Barça i, com tu dius, estem a un punt del Real Madrid. Quan no podia fallar, quan ho tenia tot de cara per poder tornar a enganxar-se a la Lliga. Quan ahir el Madrid, amb la derrota al Calderón i amb l'enrenou creat amb la festa posterior d'aniversari de Ronaldo, li havia deixat en safata perquè la crisi agafés definitivament, i perdoneu-me el tòpic, el pont aeri. Doncs tot això el Barça ho ha aprofitat i avui, a la catedral, a Sant Mamés, davant d'un club, l'Atlètic de Bilbao, que tot i no estar en el seu millor moment, no deixa de ser un dels grans del futbol de casa nostra, ha acabat fent una exhibició de futbol. Per tant, el que hem de fer és posar-nos al pitet, preparar-nos perquè bavejarem i veure aquest resum d'un partidàs que passa a la història. Atlètic 2, Barça 5. Esport t'ofereix el resum del Barça. Tot estava previst a Sant Mamés perquè arribés un dels partits importants, jo diria que claus de la temporada. El Madrid havia perdut ahir al camp de l'Atlètic de Madrid per 4-0. Moments de mala maror a l'entitat blanca i el Barça avui es presentava a Sant Mamés amb la possibilitat d'escurçar les distàncies amb el líder fins a situar-se a un punt. Davant un Atlètic Club que a casa sempre és perillós. I és que fa molts anys, 3 temporades, que el Barça no era capaç de guanyar en aquest estadi. Bravo, avui porter titular, amb una defensa amb Alves, Piqué, Mathieu i Jordi Alba, és a dir, Mathieu ha entrat en el lloc de l'habitual Mascherano. Al mig del camp també un canvi, Xavi en el lloc d'Iniesta, amb Sergio i Rakitic, mantenint la titularitat, i al davant els 3 cracs, Messi, Suárez i Neymar, que avui, per cert, han tornat a marcar, han tornat a tenir encert de cara a porteria. Un 11 que introduïa aquests 2 petits canvis, el de Mathieu i de Xavi, que de seguida comenta el Gerard. L'Atlètic Club de Bilbao, l'equip de Valverde, amb Gorka Iraizo de la porteria, defensa de 4 per De Marcos, Echeita, Laporte i Valenciaga, al mig del camp un doble pivot format per San José i Miquel Rico, línia de 3 mitges puntes amb Susaeta, Unai López i Muniain, i al davant l'home gol de l'Atlètic Club, Aritz Aduriz. Cap sorpresa a l'Atlètic i al Barça aquestes petites rotacions, aquesta dosi de petits canvis sense fer cap mena de revolució, Luis Enrique. Així és, Bernat, i avui en dia ja són menys significatius del que eren fa un parell de mesos. Luis Enrique retoca l'equip, dona entrada a 2 homes de refresc, però no ho hem d'interpretar en plan de rotació, sinó que aquest equip ha agafat un tren de ruta, ha agafat una fulla de ruta que entren 2, surten 2 i no hi ha cap modificació, i realment això és el que buscava Luis Enrique. I ha tardat mesos en trobar la tecla, però avui en dia aquest home encerta amb les alineacions i a part els jugadors estan totalment implicats. Amb Mateu Laoz com a àrbitre, com sempre protagonista, ha començat el partit amb aquest córner que ha picat l'Atlètic Club de Bilbao i la rematada d'Aritz Aduriz ha sortit per damunt la porteria de Claudio Bravo. Començava fort un Atlètic que pressionava molt amunt. El Barça, però, se'n sortia amb aquesta jugada de Rakitic, l'envia cap a Luis Suárez i, finalment, la defensa de l'Atlètic acaba allunyant-la. Minuts de tanteig a l'inici, anada i tornada, l'Atlètic amb estratègia i amb alguna contra com aquesta que veiem, doncs intentant sortir de la pressió que feia el Barça i una mica esperant qui era el primer que donava algun cop d'efecte. Veiem la jugada anterior, es queixava Luis Suárez i trepitjada important d'Echeita. Falta que llançarà Leo Messi, pilota cap a porteria, Gorka que no pot atrapar-la, i el primer gol de la nit, minut 14 de la primera meitat. Messi marcava, Gorka es desesperava, veurem en la repetició com la pilota toca a la tanca defensiva i això despista el porter navarrès de l'Atlètic Club, però Messi, que tornava a marcar 0-1, el Barça es posava per davant. I era el Barça el que donava el primer cop d'efecte al quart d'hora. Veiem com xuta la falta Leo Messi, frega amb Laporte i enganxa una mica a contrapeu a Gorka, que no hi pot fer-hi res,
i el Barça que iniciava aquests primers minuts de tanteig avançant-se al marcador, cosa que seria important de cara a tot el que succeiria després del partit. Pilota llarga de Claudio Bravo, recupera l'Atlètic Club, intentarà ràpidament fer una transició, és Aritz Aduriz que prova el xut, molt alta, sense problemes, per la porteria del Barça. Atenció en aquesta jugada, falta lateral que picarà l'equip d'Ernesto Valverde, la pilota de Susaeta, la rematada que no pot aconseguir en primera instància cap jugador de l'Atlètic Club de Bilbao, però Muniain des de la banda esquerra es treu aquesta fantàstica centrada i la intervenció de Claudio Bravo providencial davant el xut d'Aduriz. L'home gol de l'Atlètic de Bilbao, Aduriz, que a la segona part ha marcat el seu golet, gran centrada de Muniain, bona rematada d'Aduriz i fantàstica intervenció de Claudio Bravo, la primera que l'han hagut de posar a prova, ha refusat bé el porter xilè. Una altra resposta per part del Barça, com veuen el partit amb força alternatives, jugada de Neymar, allargant la pilota cap a Leo Messi, la centrada de Messi al segon pal i la rematada de Luis Suárez es troba amb una aturada, diria que gairebé impossible, de Gorka. Fantàstica aturada. El Barça està visquent minuts de bon joc, de triangulació i d'arribar molt bé a l'àrea. Veiem una altra jugada ara mateix de Dani Alves per banda dreta i ocasions claríssimes. Amb la centrada cap al segon pal, la controla Neymar, a peu parat fa la centrada i el cop de cap és de Xavi Hernández, arribant des de la segona línia. Minut 21 de la primera meitat, només 21 minuts i ja havíem vist totes aquestes accions. Així és, la d'abans de Suárez claríssima, aquesta també de Xavi per part de l'Atlètic, alguna d'estratègia, veiem com és Susaeta el que xuta a porteria i un altre cop Claudio Bravo refusant a corna. Bravo, avui, tot i encaixar 2 gols amb intervencions de mèrit, com aquesta, traient la pilota lluny del seu abast amb el xut enverinadíssim de Markel Susaeta. Recupera la pilota el Barça en defensa i el que està de moda aquesta temporada, el desplegament rapidíssim. És Luis Suárez, l'enviarà cap a Messi. Messi es queda sense angle, torna a veure Luis Suárez, que sol fa això. Pam! Gol! Marca l'uruguaià, 0-2, es treu de sobre l'angoixa de no fer gols i el Barça que encarrila el partit. Minut 25 només de la primera meitat i la tripleta atacant amb Neymar, Messi i Luis Suárez que situava aquest 0-2. Així és, Barça directe, a la contra, gran atac, molt ben portat per Luis Suárez, que busca Messi, bon control de l'argentí, i veient que es queda sense angle, deixa pel seu company, que defineix de forma molt bona, difícil, creuant la pilota amb l'interior. Gorka la torna a tocar, però no és capaç d'evitar el 0-2 del Barça. El Barça tenia el partit allà on volia, i a la jugant seguada, una altra vegada Xavi intentant buscar sense angle i finalment és Neymar el que rematava. Neymar en primera instància, Luis Suárez en segona, doble oportunitat pel Barça, que hagués pogut situar el 0-3, gairebé ja definitiu al marcador, però que ha perdonat. Avui el Barça ha tingut moltes oportunitats de gol. El resultat hauria pogut ser d'autèntic escàndol. Aquí veiem la rematada amb el genoll de Neymar i a la mitja volta també ho prova Luis Suárez. Gorka amb els peus acaba traient la pilota. Juga Valenciaga, fa la centrada, Piqué posa el cap quan Claudio segurament l'hagués pogut atrapar i això permet que Aduriz acabi rematant enviant la pilota al pal. De les més clares de l'Atlètic a la primera meitat, Veiem com salta molt bé Aduriz, li guanya la partida a Mathieu, però finalment el Barça, també una mica de sort, en aquest cas, aconsegueix evitar el gol de l'Atlètic i tornava en aquest moment el Barça per la dreta per part de Dani Alves. Una centrada cap al segon pal, la rematada de Suárez, l'àrbitre ha acabat assenyalant pilota per l'Atlètic Club de Bilbao. Ho intentava el Barça amb aquesta acció. En aquest moment el marcador era de 0-2. Partit de moment controlat, però amb el risc sempre que si l'Atlètic de Bilbao fes un gol, tornava a obrir el partit. Últimes jugades de la primera meitat. L'àrbitre que assenyala camí de vestidors. 0-2. El Barça anava guanyant amb gols de Messi i de Luis Suárez, però quedava tota la segona meitat per endavant. Una segona meitat molt moguda, amb molts gols, amb moltes incidències i que de seguida ja comencem a veure. Amb aquesta pilota, conduïda per Neymar, la bicicleta, la combinació amb Luis Suárez, Neymar, pilota enrere, no hi arriba Rakitic, acaba traient-la la defensa de l'Atlètic Club. No s'ha modificat el dibuix de cap dels dos equips. Al descans, el Barça continuava atacant a l'inici d'aquesta segona meitat i és que el que tu deies, Bernat, un gol de l'Atlètic obria una mica el partit. El Barça, per això, ha sigut el primer que ha tingut les oportunitats. En aquest cas, Messi no era capaç d'enganxar la centrada de Luis Suárez
i es queixaven els dos jugadors amb un possible penal. Una possible empenta sobre Messi. L'àrbitre, Mateu Laoz, ja sabeu, no acostuma a assenyalar gaires faltes. Per mi no ho és, I aquí tampoc queda clar que Orteneche, que havia sortit en substitució de Valenciaga, hagi fet penal a Messi. Contraatacava l'Atlètic Club de Bilbao amb aquesta pilota al segon pal i Unai López, volent-la col·locar massa, acaba enviant-la fora. Amb l'interior de la cama dreta, El partit ara mateix d'anada i tornada del Barça, deixar una mica obert al centre del camp, però per contra tenia aquestes possibilitats també de buscar atacs, Un altre cop Messi per Luis Suárez i s'avança en aquest cas molt bé Cheita tapant el xut del xilè. Tot i això l'Atlètic, com abans hem vist, també n'havia tingut alguna. Aquí veiem com Luis Suárez acaba forçant corna. Atenció a la jugada de l'Atlètic Club de Bilbao, minut 13 de la segona meitat, perquè el partit podia haver canviat. És Aduriz, xuta, refusa a Bravo i Mikel Rico acaba enviant la pilota al fons de la xarxa. Tot i el domini del Barça, tot i les ocasions dels homes de Luis Enrique, quedava més de mitja hora de partit i el partit es situava en un 1-2 que convidava a pensar que tot era possible. Així és, un moment perillós, En aquest moment l'Atlètic era capaç d'iniciar aquesta reacció, que buscava Valverde, però el Barça ho ha tallat molt ràpid i de forma brillant. Doncs de seguida, perquè en la jugada posterior, Messi primer l'envia fora. Ha vist que el Barça no volia patir gens ni mica. I en la jugada posterior és Xavi, aquest cap a Rakitic, obrint cap a la banda dreta per Luis Suárez i la centrada per Messi, la remata l'argentí i finalment, ho tornarem a veure, és De Marcos, que fa de lateral dret a l'Atlètic de Bilbao, qui l'acaba enviant al fons de la xarxa. 1-3, la tranquil·litat tornava a les files blaugranes. Així és, en el moment aquest perillós, que dèiem, el Barça ja havia fet un atac abans i en el següent Messi no és capaç d'engaltar bé cap a porteria, però De Marcos, sense voler, evidentment, marca l'1-3 pel Barça, repeteixo, en un moment clau en quant a que l'Atlètic ha vist frenada aquesta petita reacció després del gol de Mikel Rico. I veiem com remata Messi forçat i finalment és De Marcos que amb el pit l'acaba enviant. Nova jugada atacant del Barça, el contracop amb la opció de Rakitic cap a Messi. Deixa passar-la Xavi i és Neymar qui col·loca l'1-4. 18 minuts de la segona meitat, rapidíssim contracop del Barça i Neymar, que també s'apuntava a la festa golejadora, deixa passar la pilota molt intel·ligentment Xavi i Neymar la col·loca allà on només podia fer-ho ell, lluny de l'abast de Gorka. I tant, bon gol del Barça i amb espais veiem com a la jugada següent un altre cop contra de Neymar, que podia haver marcat avui un hat-trick, vol picar-la al final, en canvi l'anterior l'ha fet perfecte, l'interior de cama dreta, certificant aquesta bona victòria, gran victòria, jo diria, a Sant Mamés. Aquest hauria pogut ser l'1-5. Sí. Neymar, de fet, a partir d'ara ha començat a tenir oportunitats que haguessin pogut permetre-li marcar molts gols. Però atenció, perquè l'Atlètic Club, en la jugada següent, no se sap ben bé com, Aritz Aduriz col·loca la pilota entremig del cos de Claudio Bravo. 21 minuts de la segona meitat, 2-4. Així és, bon moviment d'Aduriz, És Muniain el que roba la pilota al centre del camp i fa una assistència per un Aduriz que només té això. Bons moviments, gol entre cella i cella i finalment retalla un altre cop l'Atlètic Club al marcador. I aquesta és la jugada perillosa, jo diria la més lletja, sens dubte, del partit. I crec que Mateu Laoz encerta amb l'expulsió de Cheita. Vermella directa. Cheita li clava els tacs al genoll de Luis Suárez. És joc perillós, molt perillós. I això, per tant, ha de ser castigat amb l'expulsió. Sabeu que Mateu Laoz no és un jugador, no és un àrbitre, perdó, que assenyali gaires faltes, però quan la veu clara no té cap mena de dubte, fins i tot a l'hora d'expulsar el jugador. Així és. Jugada posterior, amb Messi donant voltes i voltes a la frontal de l'àrea, controlant-la sense perdre, esperant que arribi Sergio Busquets, i finalment aquest fent l'assistència per Pedro, que havia entrat en substitució de Suárez i que feia el 2-5. Exhibició ofensiva del Barça, Pedro aprofitant també els pocs minuts que tenia després de substituir Luis Suárez. La jugada de Messi és brutal, va cap a un cantó, veu que no hi ha espai, es dona mitja volta, veiem aquí com no es pot per l'esquerra, mitja volta per la dreta, bona incorporació de Busquets des de segona línia i assistència per Pedro, que també sucava el Barça en aquest moment, evidentment ja certificava el marcador i encara n'havia tingut alguna més per acabar de matar. Com per exemple amb aquesta, que Neymar intenta passar per sobre el cos de Gorka, l'atrapa el porter navarrès, o aquesta altra, sol Neymar, l'envia als braços d'un Gorka que tot i així té dificultats per atrapar-la. Heu vist que Neymar hagués pogut fer perfectament 3 o 4 gols. I tant. Al final del partit, el públic de Sant Mamés, sempre esportiu,
animant el seu equip, però l'exhibició ha estat de color, anava a dir blaugrana, avui de color groc, la samarreta del Barça en aquest partit històric a Sant Mamés. Atenció, però, perquè la conseqüència d'aquesta victòria, d'aquesta golejada, la tenim a la classificació. Madrid primer amb 54 punts. El Barça, amb els mateixos partits jugats, 53, és a dir, a un punt. I amb el Madrid havent de visitar el Camp Nou. Atlètic de Madrid, tercer amb 50, València, quarta plaça, posició de Champions, 44. Ja, però jo et diré una cosa, partit d'avui del Barça, colossal, colossal i colossal. I et diré una altra cosa, el millor partit d'aquesta temporada, al fi de setmana, que el Real Madrid ha fet el pitjor partit de la temporada. O sigui que ha passat en 24 hores tot això. I tot i que Luis Enrique ha volgut treure-li qualsevol mena d'importància al fet que des de la derrota noeta el Barça ho ha guanyat tot i a més ho ha fet de forma convincent, els números no poden enganyar. 9 victòries seguides des d'aquella derrota noeta, precisament un cap de setmana on el Madrid també havia perdut el dia abans, a València. El Barça no va aprofitar aquella ensopegada blanca i des d'aleshores aquí ho veieu. Victòria amb l'Elx a la Copa, victòria molt important davant l'Atlètic de Madrid. Tots els jugadors han coincidit en dir que aquella victòria, per la manera com es va produir, va donar-los molta moral. El tràmit a Elx solventat amb golejada, com també es va golejar al camp del Depor. Victòria a la Copa més patida amb l'Atlètic de Madrid. Una altra golejada davant l'Elx. Una altra victòria d'aquelles de prestigi al camp de l'Atlètic de Madrid en Copa, la victòria que va costar amb el Villarreal, i avui aquest 2-5 històric a Sant Mamés. Ho va dir un dia que va venir a aquest programa el Toni Clapés. Ens imaginem, suposem que un dia, d'aquí uns anys, s'escriurà la història i algú explicarà què ha passat, què va passar i la llegenda d'aquella derrota a Noeta, no? Perquè des d'aleshores cap amunt. Jo t'ho explico què va passar a Noeta. Has vist el partit d'avui? El que han fet. Analitzeu el segon gol. El segon gol del Barça. Neymar. Suárez. Suárez com la controla. Pausa. Messi. Messi com la controla. Suárez dintre. Saps què va passar a Noeta? Que Messi i Neymar no hi eren. No jugaven. Ah, clar. Ja està. Punt. Mira com han jugat avui els tres. I qui ha marcat els gols del Barça? Aquests tres jugadors. És que aquests jugadors han jugat extraordinàriament bé avui, però al centre del camp d'avui jo estic molt feliç per Xavi i per Rakitic, perquè el partit de Xavi d'avui, és a dir, no es va equivocar quan no va marxar del Barça aquest any. Mira, el segon gol que volies. Mira, és que és perfecte. Però sobretot la pausa que li dona Luis Suárez, perquè, esclar, Luis Suárez només ha ficat 3 gols a la Lliga, però com està jugant per l'equip? Avui ha tornat a donar un altre gol. O sigui, està jugant per l'equip d'una manera extraordinària. Formidable. Era immerescut, que Luis Suárez només hagués marcat 2 gols, perquè te n'ha donat 7 o 8, perquè hi ha la sensació que té oportunitats. Abans d'aquest gol havia tingut el remat de cap que Gorka la treu de miracle. Però Messi i Neymar estan en un moment... Ja porten mesos, però és impressionant com estan. Però estic d'acord amb el Carlos. Està clar que el centre del camp avui és un centre del camp que els hi surt tot bé, que Rakitic ajuda molt, que Xavi fa una autèntica exhibició un altre cop més a un camp que li agrada moltíssim jugar com és Sant Mamés, i que la defensa totalment solvent. Tret dels 2 gols que pot passar que l'Atlètic et marqui gols, però jo he vist molt bon nivell per part de la defensa. Arriba un d'aquells moments injustos de la nit, injust perquè escollir avui el millor jugador del Barça, el jugador més en forma, és realment molt complicat. Avui hauria de ser un d'aquells premis compartits, exequo, pràcticament entre tots. Però, en fi, per la seva dimensió, pel que ha estat capaç de fer repartint joc, més que avui, fins i tot marcant gols, avui Leo Messi mereix que torni a endur-se el premi. Menció majúscula. És un jugador que està evolucionant. Evidentment, continua fent gols. Avui 1,5, perquè n'ha fet un, el de falta, però a més ha forçat el que s'ha fet de Marcos en pròpia porta, però és que ha col·laborat, doncs ara ho estic dient de memòria, però diria que pràcticament en tots els altres. Menys en el de Pedro. No, en el de Pedro no, també he col·laborat perquè... Sí, la jugada que fa per davant de la defensa. Cap a Sergio Busquets. Inicia. Un Messi total, tu dius, Bernat, no només a nivell ofensiu, baixant al centre del camp quan l'equip necessita una ajuda per recolzar els dos interiors, desplaçant llarg, però no només desplaçant, sinó que després d'aquesta passada veiem com ja busca ràpidament un sprint cap a l'àrea. El gol també amb pèl afortunat, però també es juga amb això a vegades i quan tu ets positiu, quan tu busques, quan tu ho proves i quan persisteixes, evidentment la sort també finalment t'acaba ajudant. Jo crec que estem visquent un dels millors moments de Messi dels darrers anys i això li sumem que
no només tenim la Messi dependència, sinó que hi ha Luis Suárez, que avui marca i que ha donat molts gols, hi ha un Neymar, que crec que està en el millor moment, sens dubte, del seu any i mig de moment com a jugador del Barça, hi ha els centrecampistes, que avui Iniesta no juga ni es nota, avui juga Xavi, no juga Rafinha, però ja tenim la sensació que Rafinha ha entrat a les rotacions de Luis Enrique, no hi és Mascherano, un home clau en un partit com el d'avui, un home que hauria de donar el caràcter necessari, doncs entra Mathieu, fa de forma brillant, amb un Piqué que també s'està convertint en una assegurança de vida. Fins i tot els dos laterals, Bernat, tant Alves com Alba, avui grandíssim partit. Jo crec que estem visquent i l'hem de disfrutar, Jordi, el millor moment de la temporada del Barça. Sí, un amic meu m'ha comentat, amb aquesta versió, amb aquesta concepció del futbol, si ell ho vol, podrà jugar a futbol fins als 40 anys. Leo. Sí. Messi, que com veiem en el cartellet, ha marcat ja 10 gols en 8 partits des de Noeta. Una ratxa fantàstica que ha coincidit segurament també amb el millor moment de la temporada de l'equip de Luis Enrique. Doncs aquests són els 9 gols que havia fet fins avui, amb el d'avui 10. 10 gols en 8 partits els de Leo Messi després d'aquesta ensopegada Noeta, on, com ens recordava ben informat i ben amb bona memòria el Carlos, Messi no va poder marcar, entre altres coses, perquè no va jugar fins a la segona part. Ara, hi ha una cosa, per mi també, extraordinària. L'any passat, el Barça va perdre a Bilbao 1-0. Només 4 jugadors de l'equip titular d'avui van jugar aquell dia. Piqué, Busquets, Xavi, i Neymar. O sigui, 7 nous, perquè avui el Barça, que ha fet aquest extraordinari partit, l'ha fet amb un jugador nou per línia. Ha jugat Bravo, ha jugat Mathieu, ha jugat Rakitic i ha jugat Suárez. Això és una renovació. És una renovació. És el que es demanava. Claríssima. I Messi que avui... I després, perdona, una altra cosa. Ahir o abans d'ahir, Luis Enrique va dir hem entrenat molt bé. És que jo crec que estan entrenant molt bé. I físicament, quan el partit es posa complicat amb l'1-2, es posa complicat, perquè l'1-2 a Sant Mamés, amb el camp ple i tal, el Barça treu una força extraordinària, un caràcter fantàstic. Tornem a Messi, Jordi, perquè avui ha marcat de falta, però no és una modalitat que aquesta temporada l'estigui aprofitant gaire. No, avui tot just ha fet el que és el seu segon gol de la temporada amb llançament de falta directa. Per trobar el primer hem d'anar en aquell Barça 5, Sevilla 1, de Lliga al Camp Nou. D'aquesta manera, aquell dia de l'homenatge a Leo Messi, que va fer un hat-trick, el primer gol del partit el va marcar amb aquest xut de falta realment espectacular. Fixeu-vos on la col·loca, impossible per Beto. I avui, amb un pèl més de fortuna, perquè frega a la tanca i això descol·loca a Gorka, ha marcat el que és el seu segon gol de falta de tota la temporada. 31 xuts de falta fins ara, 21 a la Lliga, 7 a la Champions i 3 a la Copa.
2 gols de falta directa de Messi. Vinga, doncs a poc que també... Ja saps que un dia, a tall d'anècdota, vam comentar que qui té el 100% en xuts de falta directa és Mathieu, Sí. que n'ha xutat una i la va marcar. En Copa, Al extraordinari. camp de l'Elx, Al camp de l'Elx, sí senyor. Rakitic el 50, un al pal i una gol. El 50%. El tant per cent de Messi baixa molt. Seguim amb d'altres detalls. Més detalls. A Ràdio Infantil, anem a fer una mica de pedagogia futbolística. De Marcos serveix de banda i fixeu-vos, Peu esquerre. mal servit, sí senyor, ho ha vist de seguida. El Gerard, a instàncies de l'assistent, Mateu Laoz li ha dit no, això no val perquè el peu esquerre està dins del terreny de joc. Per tant, mal servit, pilota pel Barça. Una miqueta més de pedagogia. Home, de vegades, i enmig de tanta tensió i dels nervis, és complicat no protestar. Però atenció a l'errada terrible que comet Aduriz, que per culpa de que es dedica a protestar a l'àrbitre Mateu Laoz per una gran ocasió de gol de l'Atlètic Club de Bilbao, la jugada continua i acabarà amb gol, tot i que aquí torna a recuperar la pilota l'Atlètic Club, el Barça la recuperarà, continua la jugada i acabarà amb gol del Barça. Fixeu-vos, la jugada és llarga, torna a transitar per aquí i acaba, finalment, amb el gol en pròpia porteria de Marcos. I aquí tornareu a veure com la jugada neix d'una autèntica roqueria que fa Aritz Aduriz. Veureu que, a més, protestava una acció amb Dani Alves on no hi ha absolutament res, s'agafen tots dos, Aduriz es deixa caure, en veurem encara alguna repetició més, no hi ha res de res en la jugada, però a mi el que em sembla lamentable és que la jugada continua i fixeu-vos, al punt de penal, com per culpa de protestar-li a Mateu Laoz, perd l'ocasió d'intentar una bona rematada per l'Atlètic. I un últim detall que us vull ensenyar és una entrada terrible. N'hi ha hagut ja en la primera part algunes de mal gust, a l'alçada del turmell, per darrere, a Luis Suárez, alguna Neymar terrible també. El públic de Sant Mamés ho ha pagat amb Luis Suárez, però em sembla que l'entrada de Cheitia és terrible. Jo no sé si hi ha... La de la primera part potser encara és més dura. La de la primera part per darrere voluntarietat o no n'hi ha, però l'entrada amb la planta del peu, els tacs, a l'alçada del genoll dret de Suárez és terrible. L'únic que li salva a Suárez és que la cama està aixecada, no està recolzada al terra, perquè si està recolzada al terra amb els tacs, segurament l'impacte dels tacs contra el genoll fa que se't giri el genoll, aleshores és més perillós. Però és d'aquells dies que no hi ha ni discussió perquè hi ha la prova del delicte. No, i no solament això, sinó que a la primera part, la falta que fa per darrere Cheita a Luis Suárez també és duríssima, però duríssima. I és injust després amb més... Bueno, però és... No, és una afició que respectem molt, molt. Però també recordo que segueixen xiulant a Iniesta des de fa uns anys. Per una expulsió, una jugada amb Amorebieta, una entrada també terrible d'Amorebieta, li va costar la vermella, i la gent ho va pagar al final amb la víctima. Jo això de l'Atlètic de Bilbao entenc que és un club molt llegendari, molt mític, amb una afició i un camp que a la gent del futbol li agrada molt, però jo crec que hi ha un punt respecte a la seva relació amb el Barça que jo crec que no hi ha d'haver tanta admiració. No hi ha que donar-li. És un ambient difícil per Barça. Recordant episodis històrics. Estaven perdent amb el Barça. Això als catalans ens passa bastant, amb els bascos, que els idealitzem una miqueta i a mi m'agradaria a vegades tenir una mica de feedback, de retorn. És un ambient difícil pel Barça. No és un club estimat, el Barça de Sant Mamés. Així com la Real Societat hi ha molta més amistat. Amb l'Atlètic de Bilbao, home, hi va haver una època crítica als anys 80, del Llullà en fa molt, però sí, amb Iniesta, xiulat a cada partit. Avui ho han pagat amb Luis Suárez. I amb Luis Suárez, sí, estava claríssim. El que tenen sempre idealitzat és el Xavi, Sí, surt realment ovacionat de Sant Mamés. Bueno, és que avui has fet un gran partit, Xavi. Jo crec que és un camp que també el dia de la selecció va jugar espectacular. I després, una altra cosa, sembla que el Barça encaixi molts gols, perquè avui hi han fet 2. Però escolta'm, en aquest sentit, el Barça d'aquest any, d'aquesta temporada, només ha encaixat 13 gols, Només 13! 13 en 22 jornades. 13 en 21 jornades. És poquíssim, Como te vas al final, te vas... I found
Neymar, que també és protagonista d'aquesta ratxa de victòries del Barça després de perdre a Anoeta. Neymar, que aquell dia també va ser suplent i que des d'aleshores ha fet 9 gols en aquests partits que el Barça ha acabat jugant. Avui amb la possibilitat, a més a més, Gerard, d'haver fet una xifra històrica. Si arriba a ser una mica més directa i s'oblida de vaselines, cosa que és inevitable, perquè estem parlant d'un brasiler. És un brasiler. No busquis que sigui un Panzer alemany. Estaríem parlant de 3 o 4 o 5 gols. És que avui el Barça ha jugat també. No, però a mi, realment a la primera meitat, recordo el partit que abans comentava el Carlos de l'any passat, de Neymar al camp de l'Atlètic Club, sense sortir de res, intentant encarar, li robaven, li donaven una trompada i automàticament ja el veiem una mica desesperat, i en canvi avui, ja des de la primera meitat, és la sensació que aquest jugador ha crescut moltíssim, ha agafat fins i tot el veig físicament com més format, com si fos conscient que el futbol a Espanya és diferent del futbol a Brasil, que alguna trompada el pot desestabilitzar més, i fins i tot el veig físicament com més fort, sabent a què juga, sabent que en tot moment quan ha d'encarar, quan ha de donar la pilota de primeres, quan ha de buscar l'1 contra 1 i la velocitat, quan s'ha de desmarcar i no pas venir a rebre de cara. Jo crec que li ha trobat Luis Enrique la posició, s'entén molt bé amb Leo i amb Luis Suárez, i realment aquests 3 jugadors estan sent la diferència. Jo crec que la clau d'aquest any és... Estem, a vegades, dubtant una mica de Luis Suárez. I Luis Suárez, el que porta aquest equip, aquesta temporada, és aquest joc dels 3. O sigui, Neymar està jugant millor perquè està Suárez també. De la mateixa manera que Suárez i Neymar juguen com juguen perquè està Leo Messi. Però la suma dels 3 és imprescindible tindre-la en compte. Perquè avui s'ha vist això, s'ha tornat a veure avui. I Suárez està donant més joc que marcant gols. Bueno, ¿y qué? Pero está durant un joc extraordinari. Mira, precisament... ¿Has visto uno de los mejores partidos del Barça de esta temporada? Hola, muchísimas gracias. No sé si fue uno de los mejores partidos, sí que hicimos un partido bastante completo en el sentido que tuvimos la intensidad al máximo, le pusimos concentración desde el primer minuto, pues sabíamos que en esta clase de partido contra Bilbao, un campo difícil, sabemos que si no entramos con esa concentración, con esa intensidad, es difícil llevarse los 3 puntos. Estáis a un punto del Real Madrid, ¿veis más cerca ser campeones de Liga? Somos conscientes de que depende de nosotros mismos y estamos en un club que estamos obligados a ganar siempre, a conseguir cosas importantes, y bueno, sabemos que depende de nosotros mismos no volver a fallar, ¿no? ¿Habéis aprendido la lección de Anoeta? ¿Os había dicho alguna cosa Luis Enrique de que hoy no se podía fallar o vosotros ya lo teníais claro? No, lo que dice el entrenador es lo que nosotros mismos sabemos, que con concentración, con intensidad, siempre si entramos calidad suficiente tenemos, y lo que sabíamos que no podíamos cometer un mismo error que ya lo habíamos hecho, no podíamos fallar, y en este sentido el equipo está respondiendo de buena manera, ¿no? 9ª victoria consecutiva con todas las competiciones. ¿El Barça está en su mejor momento ahora? No sé si está en su mejor momento, pero sí ganando partidos decisivos, ganando partidos importantes, el cual a nosotros mismos nos deja muy contentos, nos da más motivación extra para seguir luchando ahí arriba, ¿no? ¿Necesitaba marcar Luis Suárez, hoy 3er gol en la Liga, el 6º en el total de la temporada? No es que necesitaba marcar, sí, para un delantero siempre es importante hacer goles, y bueno, llevar una racha al cual no marcar siempre te como que te preocupa un poco, pero sí, yo soy muy autocrítico conmigo mismo, me dejaba muy contento cuando ayudaba al equipo y ganábamos, y me sentía conmigo mismo dolido cuando yo jugaba mal. ¿Es imparable este tridente Messi, Luis Suárez, Neymar? Bueno, no sé si es imparable, son jugadores que están demostrando un gran nivel, que están ayudando al equipo a seguir luchando por cosas importantes, y bueno, la verdad que es un privilegio, es un orgullo jugar con estas 2 clases de jugadores del cuales hay que disfrutar ese momento, ¿no? La última, Luis, ¿qué ha pasado en la jugada de la expulsión de Cheita? ¿Estás bien? Sí, fue solamente el golpe ahí, cosa que pasan ahí dentro de la cancha, pero no es nada grave. Perfecte, Luis, moltíssimes gràcies. Doncs Luis Suárez, que avui ha marcat el seu 3er gol a la Lliga i doncs que es mostrava satisfet amb aquesta 9ª victòria consecutiva que ha aconseguit el Barça, la millor ratxa amb Luis Enrique a la banqueta. Felicidades, Neymar, estáis a un punto del Real Madrid. ¿Veis más cerca la Liga, ser campeones de Liga? No, Liga es muy larga, hay muchos partidos aún, pero
estamos un paso de ser los líderes y la victoria de hoy fue muy importante para nosotros. Una victoria histórica, un resultado histórico. Habéis dado un golpe en la mesa de cara al rival máximo como es el Real Madrid y habéis aprendido también del error de Anoeta. Claro, tenemos que mirar solo para nosotros. Está siempre haciendo lo que podemos para ganar y dentro del campo. Y lo que hacemos hoy fue espectacular. Habéis marcado los tres otra vez, los tres atacantes. ¿Sois imparables este tridente? No creo que son imparables, pero hacemos mucho daño, mucho trabajo para nuestro equipo y para ganar-nos. Y estamos haciendo cada vez mejor. Perfecte, Neymar, muchas gràcies. Doncs Neymar, un altre dels jugadors que avui ha marcat contra l'Atlètic Club, marxava satisfet amb aquesta victòria que el situa només un punt del líder del Real Madrid. Gràcies, Laura. Neymar, avui ja expressant-se en un pràcticament perfecte castellà. És a dir, fins i tot en això també s'adapta. Ara només li falta parlar en català, que no li costarà gens. Home, com estarà molts anys aquí. I tant. És soci del Barça i tot, eh? Sí, i el fill. I el fill també. Això és molt important, Carlos? Quan ho vas veure et va fer il·lusió, ho has de reconèixer. Home, i tant, que em va fer molta il·lusió. El pare i el fill, eh? Bueno, el pare ell, vull dir, eh? El pare de Neymar no va agafar allò. No crec que sigui soci. Se'n podria fer, també, eh? Home, i tant, home! Ell i tota la família. Fem una pausa i tornem de seguida. Som els de la TDP, som els de Futbol a Catalunya Ràdio. La TDP, el so de la tele. Minut 14 de la primera part. Falta perillosa que ha picat el Barça contra la porteria de l'Atlètic. És llunyana, però de més ens ho podem esperar tot. Són uns 27 metres, però no és perpendicular a la porteria. Potser algun metre més, gairebé 30. Veurem què fa Messi. Cap a la pilota Messi, 14 amb 35 segons de la primera part. Messi cap a la pilota, pica amb el peu esquerre. Gol, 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 gol. Ha marcat Messi, ha marcat Messi, ha marcat Messi, ha marcat Messi. S'ha estirat el porter Iraixos, ha tocat la pilota, però no ha pogut impedir que entrés. Refusa el Barça cap al mig del camp, atenció, contracop, s'endú la pilota Luis Suárez, assisteix cap a la dreta, la juga per Messi, se'n va al límit de l'àrea, entra Messi, torna per Luis Suárez, carbat amb el peu dret, gol, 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 gol. Finalment Suárez, al 25 de la primera, li ha passat la pilota a Messi, li ha tornat cap endarrere i des de l'interior del balcó de l'àrea ha enviat amb el peu dret un xut potent col·locat a la dreta d'Iraixos, que també ara ha tocat la pilota però no ha pogut impedir el 2-0 pel Barça. Això és un anar i venir, un pujar i baixar. Zona ampla del terreny de joc, pilota per Rakitic, se'n va cap a l'atac a la dreta. Luis Suárez, rep la pilota Luis Suárez, atenció el xut, xuta Luis Suárez, centrada, rematada, Messi, gol, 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 gol. El 16 de la segona part, el fast futbol del Barça acaba amb el tercer, ha marcat Messi, torna a callar la graderia de Sant Mamés, Atlètic 1, Barça 3. Rakitic per Messi a la frontal, deixa passar la pilota Xavi des de la banda esquerra, remata Neymar, gol! Neymar, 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 Neymar. Ha col·locat una pilota ajustadíssima dintre l'àrea, un metre i mig. La gran visió de la jugada l'ha fet a Xavi, que l'ha deixada passar. La centrada era ja mortal. La rebot Neymar, ha vist l'espai i el 19 de la segona part ha marcat el quart gol del Barça. Messi té una pilota fora l'àrea, és a la mitja lluna, se'n va cap a l'àrea contrària, s'atura, fa mitja volta, té xut amb la dreta, però no el fa, assisteix cap a la dreta, juga per Busquets, que entra, sempre Busquets, remata amb la pedret i gol, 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 gol de Pedro. Ha marcat Pedro el 5è gol del Barça. Quina jugada ha fet Messi, des de fora l'àrea, remenant cap a l'esquerra, aturant-se, fent mitja volta, corrent per la mitja lluna, habilitant a la dreta, la passada per Busquets, Busquets que força de jugada fins al rei a fons centre i Pedro l'envia dintre. És el 40 de la segona part, gol de Pedro, el 5è del Barça, Atlètic 2, Barça 5. A Catalunya Ràdio, la transmissió d'en Puyal.
Tornem al hat-trick Barça, assaborint aquesta golejada per 2-5 davant l'Atlètic Club de Bilbao. El Barça que s'ha situat a un punt del Madrid. Ara parlarem del que està passant a Madrid. Però abans hem tingut una mena de flash, perquè clar, un 2-5 a Sant Mamés no és una cosa que passi cada any. Marcar 5 gols a Sant Mamés té un gran mèrit. I ens ha recordat una altra gran golejada del Barça ja fa unes quantes temporades. Home, aquí tenim Stoichkov, amb el Dream Team, temporada 90-91, 0-6. El Barça va guanyar a l'Atlètic de Javier Clemente, a l'antic Sant Mamés, evidentment. Aquell dia Stoichkov en va fer 4. D'aquests partits que recordem, l'altre dia vam posar el 5-4 del Barça Atlètic de Madrid amb els 4 gols de Pàntic, però la remuntada i el gol de Pizzi, i aquest és un d'aquests partits que també van passant els anys i sempre el recordem. Abans, quan m'has comentat el 0-6, hem tret els 3 golejadors, doncs aquests partits a un estadi especial i amb una actuació estel·lar de Risto, Jordi, quan l'has vist. Risto, que avui, per cert, fa anys. Avui és l'aniversari de Risto Stoichkov. Aquell dia Johan Cruyff no era a la banqueta perquè havia patit l'infart i era Charlie Reixac qui dirigia l'equip des de la banqueta. Dels grans partits del Dream Team. És una tarda memorable del Barça. Sí. És a dir, estem parlant de 90-91, fa, per tant, 15 anys, en aquest cas 14, perdó, 14, coi, 25, que n'hi treia jo. 25 anys i des d'aleshores no s'havia aconseguit una golejada com la que s'ha viscut avui a Sant Mamés. I després amb un luxe. Avui Luis Enrique s'ha permès deixar a la banqueta a Mascherano i a Iniesta. Per què? Perquè el dimecres seran titulars, sense cap dubte. El dimecres estaran ells dos i 9 més. Mira, les estadístiques del partit d'avui, amb aquest 2-5, el Barça, atenció a la xifra, ha xutat 19 vegades. Sí, més que mai. 10 entre els 3 pals. Més oportunitats que mai aquesta temporada. També ha xutat bastant l'Atlètic, 15, 6 entre els 3 pals. Un partit bastant esbojarrat en aquest sentit, 4 corners per equip. I mira la possessió del Barça. 15 faltes per l'Atlètic, 10 n'ha comès el Barça. Targetes grogues, 3-1, vermell, la que ha vist Cheita només, i la possessió brutal per part del Barça, 73,1. És curiós, perquè un partit que té una sensació més de bogeria, en canvi t'ofereix un control de pilota per part del Barça. És que ha hagut moments que el Barça controla la pilota com fa anys no ho feia. Perquè està en un moment que controla tots els registres. El Barça, quan necessita possessió i dormir una mica més al partit, té els jugadors per fer-ho. Sabem que guanyant espais, els 3 de dalt, no tenen cap problema en sortir. Jo crec que està en el moment de temporada Luis Enrique que ha tocat la tecla, o està en el moment on ha aconseguit que els jugadors entenguin com ell vol que jugui l'equip, amb aquest registre diferent, depèn del que el demani el rival. A la primera pregunta al Ricard a la sala de premsa, que li deia tens la sensació que això està esbojarrat, que igual has necessitat més control, i el míster ha rigut dient si el que busco és una mica això, i més quan hi ha espais. I després com ataca el Barça, perquè ha hagut un moment a la segona part que ha hagut una jugada que han fet al costat de l'àrea de l'Atlètic de Bilbao, Adriano i Jordi Alba. O sigui, els dos laterals estaven fent de davanters. La victòria d'avui, evidentment, és històrica, és d'aquelles que ve de gust assaborir, però jo crec que s'hi afegeix un altre factor que la fa encara més valuosa, i és el que va passar ahir al Calderón. Doncs sí, una autèntica repassada. Ara, mentre veiem aquesta introducció, el Gerard comentava que va ser realment una demostració de superioritat absoluta. Et va decebre bastant el Madrid, no? Sí, no tenia la sensació que era el líder de la Lliga. Se'l van menjar, se'l van cruspir, no només en futbol, sinó amb intensitat, amb ganes, amb motivació. Va ser un tot sumat que anaves veient que avançaven els minuts i pensaves hi haurà un moment que reaccionarà el Madrid. No, va tenir 5-10 minuts al final de la primera meitat que semblava que traia una mica el cap, però aquest és un golaç impressionant de Saúl, que és un nano que va entrar després de la lesió de Coque i va fer un autèntic partidàs. Arda va estar brutal, Thiago va estar increïble, els dos davanters, Mandzukic i Griezmann, van estar a un nivell fora del normal, i jo crec que
Hi ha unes declaracions que per cert ara comentaràs, Bernat, del president Bartomeu de fa uns minuts a les redes socials, però he vist l'Atlètic ara mateix amb un punt per sobre del Real Madrid, en el partit d'ahir, sens dubte, i el Barça millorant. Jo crec que els dos venen amb força i veurem quines conseqüències tindrà aquesta derrota i la posterior celebració d'aniversari. El que ha dit Bartomeu, perdona, en declaracions al Canal Plus, és que l'Atlètic de Madrid és el favorit, el candidat favorit a guanyar la Lliga. És un dels favorits. Bé, ho sense dir cap dubte, després de l'exhibició d'ahir. És el campió vigent i ahir... Treure pressió al Barça... Sí, però, per exemple, hi ha algunes dades del partit d'ahir que són, per mi, increïbles. Khedira i Armendi no recuperen ni una pilota en tot el partit. No recuperen ni una. Però és que Cristiano recupera una, Isco 4. És a dir, entre els 4 jugadors recuperen 5 pilotes. Gavi, ell sol, recupera 18. Ell sol recupera 18. I després hi ha un altre, Cristiano Ronaldo, el pilotador, no tira entre els 3 pals ni una vegada. Què li passa a Cristiano Ronaldo? En tot el partit, ni una vegada. Des que va guanyar la pilota d'or, bé, de fet, la va guanyar perquè era el gener, però des del Mundial de Clubs, com el seu equip, poca cosa, eh? No, ahir el partit no anava amb ell, Ahir el partit realment... Ell ja pot fer aquests gestos de dir que no, com mirant els companys, com dient la defensa i tal, però realment ell va estar... Va perdre molt. Això ha fet mal, això ha fet mal. Això és el que volies. Imatges de la festa d'ahir... No, sobretot quan els veus afectadíssims pel 4-0. Això són imatges d'ahir a la matinada. Futbolistes enfonsats per la derrota. L'aniversari de Cristiano Ronaldo, no van decidir suspendre la festa, estaven en el seu dret de fer-ho. Aquí el problema és que, evidentment, s'han filtrat aquestes imatges, aquest vídeo, aquestes fotografies, i això, òbviament, ha sentat molt malament a l'afició del Real Madrid. Fixeu-vos amb la careta i els ullets. Fa cara de cansat, Ronaldo, cara de cansat. Hi ha que dir que no van anar tots els jugadors del Madrid. No, van anar els estrangers, bàsicament. El clan de Méndez. Fixeu-vos perquè són xifres de tota la temporada. Messi avui ja ha igualat Cristiano Ronaldo amb 33 gols entre les competicions a les quals poden competir, Lliga, Champions i Copa, perquè recordem que Cristiano també ha jugat Supercopa d'Espanya, d'Europa i Mundial de Clubs. La dada final és molt interessant. 2 gols de penal Messi, 10 Cristiano. És un afegit nostre. Ah, sí? Bueno, una mica forofillo, no està malament. S'han de marcar els penals. Sí, també. Fa un parell de mesos el tema del Pichichi semblava una cosa inabastable. Està a 5 gols. 28 a 23. En fi, deixeu-me que tornem a Sant Mamés, perquè crec que podem saludar, ho farem a través, m'imagino, d'aquest fantàstic videogol, aquesta pantalla que tenim, el nostre company Ricard Torquemada. Aquí el tenim. Ricard, somrient, què tal? Bona nit. Bona nit. Escolta, t'hem escoltat amb Luis Enrique, et veig preocupat per l'estil del Barça, aquesta anada i tornada, aquesta bogeria... No les tens totes, no les tens totes, Ricard. Luis Enrique, però, com em convenç, ràpidament, com sap on m'ha de marcar els punts. La veritat és que estic tan acostumat a passar el futbol per la via racional durant tants anys que aquest punt emocional a vegades em supera. Però he de reconèixer que m'ho passo molt bé també, que el futbol és tan atractiu que te'l pots mirar des de moltes maneres i que l'únic dubte que tinc és si l'equip serà capaç de trobar moments on hagi de desaccelerar. Jo crec que serà gairebé imprescindible i és veritat que em projecto on no m'hauria de projectar i hauríem de ser al present i no pensar en el futur, però la veritat és que el Barça ha tornat a demostrar que és un equip molt vertical, molt intens, molt agressiu, que té 3 jugadors al davant que són únics, que l'equip s'està sentint còmode amb aquesta manera de fer, però també és evident que tota la vida no es pot tenir i que si vols aquesta mena d'escenari doncs hi ha un punt de descontrol, hem de passar de cuinar a foc lent a cuinar a foc ràpid i això fa que a vegades es pugui cremar algun àpat, algun aliment, però vaja, d'entrada el que tenim ja no ens ho pren ningú. Ja ho discutirem un dia, o en parlarem un dia amb més calma quan tinguem un programa de diumenge per fer anàlisi, però hem d'assumir que ara el Barça juga així i no passa res. Es continua jugant bé i guanyant partits. És l'únic club que està amb les 3 competicions amb possibilitat de guanyar-les. La Lliga, la Champions i la Copa del Rei, l'únic. Sí, es continua jugant bé, com dius, Bernat, perquè el més important és escollir un pla i intentar desenvolupar-lo.
i Luis Enrique amb això no enganya ningú i l'equip tampoc, ha assumit aquesta personalitat i l'equip s'està expressant així i avui ho ha dit Luis Enrique a la roda de premsa, ja ho heu sentit, si tenim un espai per atacar mai no renunciarem a fer-ho, per tant és una tria, és una elecció i no hi ha una manera de jugar a futbol, n'hi ha moltes, el que has de fer és intentar representar-la de la manera més fidel possible. Jo crec que aquest equip té una direcció, té algú que ha marcat el full de ruta, té un equip que se sent còmode amb aquesta idea, que expressa molt bé el seu potencial, perquè els 3 jugadors del davant marquen diferències, perquè els porters estan molt bé dominant les seves àrees i perquè el Barça potser té menys desenvolupament, però té un inici i un final que és molt fiable i que no significa una pèrdua de l'estil, perquè hi haurà dies on no podrem jugar així perquè el rival no vindrà a pressionar dalt i per tant és molt important tenir diferents estils o diferents models per aplicar-los segons convingui. El Barça contra el Villarreal no podrà jugar així, i menys quan el partit no estigui obert, perquè el Villarreal es recollirà i t'esperarà. Si el Barça és capaç de tenir diferents models i aplicar-los bé, el Barça serà un equip que estarà en una línia de competir per tot. Molt bé, doncs, Ricard, ho hem de deixar aquí, que se'ns acaba ja el temps de programa. Gràcies i fins la pròxima. Adéu. Fins la pròxima. Bona nit. Ho sento, Carlos, que hem d'acabar, No, li volia dir que el rellotge ha tingut la pilota al 73,5% del temps. I ha xutat 19 vegades i ha marcat 5 gols. Ha tingut més oportunitats que mai perquè ha fet el millor joc d'aquesta temporada. Carlos, un plaer tornar-te a tenir aquí. És sinònim d'alegria. Jo també, jo molt feliç d'haver vingut. Gràcies, Jordi. Fins la pròxima. Ens veiem dimecres, que tenim el Barça-Villarreal de Copa, semifinals, important, un títol en joc. I tant que sí, el primer títol. Aprofitar aquesta línia positiva i certificar, no et dic del tot, però part del pas a la final. Allà hi serem. Gràcies a tots, ha estat una nit intensa, un cap de setmana, de fet, bastant intens. Anem cap aquí fora i a veure si ens trobem en Kevin Roldán. Sí, i podem aprendre'ns alguna de les seves cançons. Bona nit. Bona nit. Bona nit. Tant de bo que no portin tempesta els meus ulls quan s'armin al mirar, que del temps que hem passat a palpentes puguem veure i també amb les mans. Tant de bo les cançons siguin bales necessàries pel nostre combat, que l'amor d'una mare a una filla deixi empremta del tresor més gran. Demà serà per nosaltres, avui per les nostres àvies. Apunyalem la pena contra un mur, en peu de guerra tanca els teus ulls. Et convido a ser fort quan dic futur, en vida teva salut, brindo per tu.